Les arts de carrer són un dels puntals de la política cultural de Viladecans des de fa molts anys. Tenim el Festival de Teatre al Carrer, que aquest any 23 farem la 34a edició, i ara fa 9 anys que vam engegar aquest projecte conjuntament amb la Generalitat una mica per posar en valor que les arts de carrer són un art dintre de les arts escèniques important i que a Viladecans és un tret distintiu de la nostra ciutat. El fet de tenir dos festivals, el Festival d'Estiu de Teatre al Carrer, amb el que vam començar aquest projecte, i ara ja aquest Nadal, que hem començat també amb el Nadal al carrer, fa que Viladecans tingui el focus del que és el teatre de carrer a nivell de tot el país. Un dels exemples és el fet de que el mercat, precisament on venen tots els programadors, tota la gent, per poder comprar, per poder programar els espectacles per tota la temporada, es fa a Viladecans, amb la Generalitat. I per tant, avui Viladecans torna a ser novament el centre del teatre de carrer.